un nou divendres que marxem de ruta, aquest cop direcció oest i perseguint el sol que a poc es va amagant per ponent. Bon dia, somia truites. Aquest finde estem a Vinya Vilars, al poble d'Arbeca. Un espai xulíssim, adequat pels nostres vehicles vivenda i on passarem un cap de setmana envoltat de gent molt maca i alguns els coneixeu segur. A Cucabana, Viajeros Metaleros, Pacastoris... Serà un cop de setmana brutal. Fins ara! Bé, doncs estem a punt de sortir a fer una caminata fins al poble. Uns quants anem al poble, altres se'n van al poblat ibèric en bicicleta i, bueno, anirem fent durant el dia diferents sortides, caminates, seurem, evidentment, a xerrar i a menjar, això que no falti, i a conèixer-nos una miqueta més. Al costat, i jo ja em creuo. Mireu qui hi ha aquí. Hola! Hola, i aquí tenim... El Joan. No, l'etiqueta està per fora. Ah, és que fa... Toca. El poble de l'Arbeca està a 7 o 8 minuts de l'àrea, per un camí ben planer. De dalt del poble trobem les restes d'un antic castell, però queda ben poqueta cosa. Aquí una torre, però poques restes queden. I allà baix hi ha un mirador. I ara anirem cap allà, aquí en els companys. Doncs, això és el que es veu des del mirador. Aquesta és la part antiga del poble. Les orenetes no paren de passar per aquí davant. Durant l'època romana, Arbeca fou una civitas i damunt del turó del castell hi havia una fortalesa i defensa romana, el Castrum. Amb l'arribada dels bàrbars i els gots, el Castrum es va convertir en un punt de vigilància i protecció goda. Amb els andalusins va esdevenir un poderós bestiar àrab i una plaça estratègica de la taifa de Siurana enfront dels dominis del comte d'Urgell. Arbeca és el bressol de l'oliva arbequina. A la seva agrobotiga podreu comprar olis, vins i altres productes conreats a la comarca. La qualitat està garantida. A la tarda, alguns marxen d'excursió al turó de la Bandera, que veiem des de l'àrea.
pujat fins a la bandera i ara anem per un camí fins a un poble que no sé com es diu, ja ho esbrinarem, però és guapíssim. Mireu, i el caminet, el que baixa. A veure si no em mato. Entre oliveres, farigola, cereals, fruiters, ens anem acostant al poble de Puiggròs. Una passejada molt i molt recomanable. Puiggròs és una vila i municipi de la comarca de les Garrigues, situat a la part septentrional, al límit amb la comarca del Pla d'Urgell i regat pel canal d'Urgell. Estem a Puiggròs i aquí també hi ha algun mural. Estem a la vinya Els Vilars. Aquí fan producció de vi, de cava, de vermut i d'oli boníssim. A més, tenen la zona de pernocta i d'estada per autocaravana superben acondicionada. Davant de les vinyes és preciosíssim. Heu de venir? Segur. Ara us ho ensenyem. Els diumenges, arbeca i a mercat. Andròmines, eines, quadres, roba i potser algun tresor amagat. I si voleu saber més coses d'aquesta zona de pernocta, de vinya Els Vilars, us deixem per aquí l'enllaç a un vídeo del company Juan José Lozano que ho explica tot, tot i tot. Thank you.
I la propera setmana ens anem de ruta pel Maestrat. Anirem a Morella i altres pobles ben bonics. Ens acompanyeu? Fins aviat!